Hem guanyat els anglesos la primera batalla. La següent serà en Londres. Borrien a París i Londres. Però on passes tan fondes. L'estratègia està clara. Compte, compte! Enviarem a Londres els millors comerciants d'exportació. Sabem que el porter de l'Arsenal vol canviar-se els taulells dels banys i la cuina. I que el maregen ben marejat. En les reformes sempre se posa un nerviós i ho aprofitarem. Que no mos torna a robar l'arbi llevant, que l'anara un fill de puta. No me digues res que m'encenc a inflamar. Espera, presi, no córrega. Vull demanar-li un xicotet favor. Collons, senyor alcalde, sí que el veig emperifollat. No tindràs per ahí una entraeta per a mi? Me fa molt de goig anar a Londres i poder volar amb l'equip i la directiva. I és que estic més a tope que mai amb el Villarreal. Què m'han dit? Que en l'Arsenal juga u del PP? Nicolás Pepe? No té res que veure, home. Ara és moment de parlar de futbol. Que estem tots hasta el gorro de les eleccions de Madrid. PSOE, PP, Vox i Podemos. Podemos ir a la final de Polònia, això és el que m'interessa ara mateix. Jo t'he aconseguit l'entrada, però tu parla en Ximo Puig, Joaquín el del peluquín, i que el dijous allarga el toque de queda hasta que s'acabe el partit. Que qui només pot veure-la al bar se perd la segona part. Endavant Villarreal!